Tal com es podia imaginar, la Miyaka ha tornat a caure en mans d'en Nakago. A més, en Miboshi, membre de les 7 constel·lacions de Seiryō i Gautama del Gran Temple, li va prendre la veu i va ser empresonada. La Miyaka va trobar en Tatara a la cel·la, el guardià de les 7 constel·lacions de Byakko, que tenia el Shinzaku de la sacerdotessa de Byakko. Miyaka! Yui! Reunió per un comiat. Ei, sou vosaltres? Teniu el llibre dels 4 déus del cel i la terra? Qui ets tu? Com és que coneixes el llibre del cel i la terra? Yui! En Nakago m'ho ha comentat. Deia que volies parlar amb mi. Què vols, Miyaka? No em surt la veu. Amb el conjur d'en Miboshi. No és just. Per fi l'he trobada i ara... Miyaka, què et passa? Però per què et quedes callada? No es queda callada. Em sembla que el que passa és que no pot parlar. Vaja, quina llàstima. Després de tant de temps, ara que estava disposada a parlar amb ella. Tot i saber que no van abusar de la Yui, aquell home l'ha enganyada per poder-la utilitzar. Ho has de saber, Yui. Perdona que no et pogués salvar d'aquells homes, però encara ara t'estimo tant com estimo en Tamahome. Yui, t'estimo moltíssim, de debò. No puc respirar, m'estàs ofegant! Ui, m'he passat. Molt bé, d'acord, Miyaka. Reconec que he perdut. Què hi farem? Quan veig un cap de pardals com tu, la meva tossuderia resulta del tot ridícula. A més, hem estat juntes des que anàvem al jardí d'infància. Jo tampoc puc continuar barallant-me amb una amiga de tota la vida. Yui, has entès els meus sentiments? Per fi, per fi. Canviant de tema, Miyaka, què els ha passat a en Tamahome i als altres? Si en Nakago els trobes tan perduts, vine, segueix-me. Tatara, perdona allò d'abans. Fins ara no sabia ben bé què estava fent. Així doncs, vosaltres dues sou amigues? De pressa, cap aquí. No et trobes bé? Descansem un moment? Que estàs malalt? No, no és una malaltia. Això em passa per haver sortit del temple de Byakko. Fa 90 anys, els meus companys em van aplicar un conjur per aturar els efectes del pas del temps perquè pogués protegir el Shinzaku. Però, a canvi, aquell conjur fa que el procés d'envelliment vagi més de pressa dins el meu cos. Si sóc dins el temple de Byakko, no hi ha cap problema, però suposo que un no es pot girar en contra de les lleis de la vida. Escolta, Tatara, en aquest estat no podràs continuar protegint el Shinzaku. Ara per ara seria millor donar-lo a la Miyaka, no trobes? Yui! Deixa-ho estar, Miyaka. No t'entenc. Ah, ja ho sé. Com que en Nakago té l'altre Shinzaku, no pots invocar Suzaku, oi que sí que és això el que vols dir? Exacte! Tranquil·la, Miyaka. Si es tracta d'això, ja me'n pescaré alguna cosa. Segur que en Nakago no sospitarà de mi. Entesos, però no em donis més la tabarra. De debò que vols que te'l doni ara, el Shinzaku? Una llavor? Bufa! Bé, aquest és el Shinzaku de Byakko. I el Shinzaku era aquí? Té. Je t'aime! Segurament, Tatara, aquesta és la seva manera de demostrar que t'està molt agraïda.
Aquest era el mirall de mà que portava la Suzuno quan va invocar Byakko. La Suzuno? Va arribar d'un altre món fa 90 anys de la mateixa manera que ho heu fet vosaltres. Va invocar Byakko i va tornar al seu món. Era la sacerdotessa de Byakko, ella. La sacerdotessa de Byakko? Sí, és l'única persona que he estimat en tota la meva vida. La sacerdotessa de Byakko, la que més has estimat? Estàveu enamorats l'un de l'altre? Sí, la Suzuno i jo ens estimàvem molt. Era una noia molt serena, preciosa de cabells llargs, però els altres guardians de les 7 constel·lacions de Byakko estaven en contra del nostre amor. Deien que no arribaria mai a consumar el meu amor amb la sacerdotessa.